tots. Anem a fer ara un problema de treball potencial d'energia de quart d'ESO i diu el següent. Llancem un objecte de 8 kg de massa cabdal amb una velocitat de 60 metres per segon i des d'una alçada de 20 metres. Calcula, posant les dades d'un esquema previ, apartat A. L'energia cinètica inicial, l'energia potencial inicial i l'energia mecànica inicial. Apartat B. L'energia cinètica, l'energia potencial, l'energia mecànica i la velocitat quan l'alçada és de 80 metres. Apartat C. L'energia potencial, l'energia cinètica, l'energia mecànica i l'alçada quan la velocitat és de 20 metres per segon. Apartat D, l'alçada màxima. Apartat E, la velocitat en la que arriba a terra i ens donen la dada de l'acceleració de la gravetat, que és de 10 metres per segon al quadrat, aproximadament. He posat les dades i l'esquema del problema, he posat així les solucions que teniu, per si voleu intentar-lo abans o ja l'heu intentat i no veure el vídeo, i simplement comentar-vos que realment el que fa aquest cos és pujar i baixar per la mateixa vertical. No fa aquest moviment que seria parabòlic, és simplement perquè es pugui veure els diferents punts de la trajectòria per on va passant l'objecte. Tenim una velocitat inicial de 60 metres per segon, la massa és de 8 quilograms, l'alçada inicial són 20 metres, el tenim ahí, i l'acceleració de la gravetat suposarem que és 10 metres per segon al quadrat. Un breu recordatori, abans de res, de què és l'energia cinètica, que és l'energia que té un cos per tindre una determinada velocitat. Aquesta és la seva fórmula, la seva equació. Un mig per la massa per la velocitat al quadrat. L'energia potencial, gravitatòria, sub P, és el producte de la massa per gravetat per l'altura o alçada. És l'energia que té un cos per tindre una determinada alçada. Després tenim que l'energia mecànica és la suma d'aquestes dues, energia cinètica més energia potencial. Anem ara a la resolució del problema. A l'apartat A ens demana energia potencial inicial, energia cinètica inicial i energia mecànica inicial. I sabem la velocitat inicial i l'alçada inicial. Ara us he deixat les equacions que anem a fer servir tota l'estona. Aleshores, l'energia potencial inicial serà el producte de la massa per l'acceleració de la gravetat per l'alçada inicial. Això serà, la massa són 8 quilograms, l'acceleració de la gravetat 10 i l'alçada inicial que són 20 metres. 20, això serà, 20 per 10 són 200, per 8, 1.600. De tota manera, 1.600 joules. El tinc apuntat tot ahí, aniré mirant ahí, podem fer una calculadora i jo, en les xuletes, aniré fent-les servir. Ja tenim l'energia potencial inicial, anem a fer l'energia cinètica inicial, que és un mig per la massa per la velocitat al quadrat inicial. Serà un mig per 8 per 60 al quadrat. Això ens dona 14.400. 14.400 joules. Ja tenim l'energia cinètica inicial. I ara anem per l'última cosa que ens demana l'apartat A, que és l'energia mecànica inicial, que serà la suma d'energia cinètica més energia potencial inicial o energia potencial inicial més energia cinètica inicial. És igual, sumem les dues, seran 14.400 més 1.600, això ens dona 7.000 joules. 7.000 joules, ja tenim calculat també l'energia mecànica inicial. A l'apartat B ens demana l'energia cinètica, l'energia potencial, l'energia mecànica i la velocitat quan l'alçada és de 80 metres. És a dir, ha pujat una mica l'objecte, estava a 20 metres i ara estarà a 80 metres, però no sabem la velocitat que tindrà. Sí que sabem que l'energia potencial haurà crescut perquè l'alçada és major. Mireu que l'energia potencial és mPg per A, és directament proporcional a l'alçada. Quan més alçada tingui el cos, més energia potencial. En canvi, la velocitat, mireu que anava a 60 metres per segon inicialment i a poc va perdre velocitat fins que arriba al punt de màxima alçada, on la velocitat serà 0. És a dir, a mesura que va perdent velocitat, anirà perdent energia cinètica, perquè la velocitat serà menor i al multiplicar-la per mp. I si la velocitat menor al quadrat i serà menor energia cinètica. Però hi ha un principi fonamental de la física, que és el principi de conservació de l'energia mecànica, que ens diu que si sumem energia cinètica i energia potencial, sumem aquestes dues, sempre es donen el mateix, que en el nostre cas són 7.000 joules. L'R quadrat així, 7.000 joules. Aleshores, mireu que anem a calcular cada una de les energies sabent que al final l'energia mecànica sempre va ser la mateixa, tant si està ahí, en la màxima alçada o en qualsevol punt de la trajectòria. Si ens donen que estem a 80 metres, doncs l'energia potencial 1 la podem calcular directament, mPg per AQ,
Multipliquem la massa, que són 8 quilograms, per l'acceleració de la gravetat 10, per l'alçada, ens diuen 80 metres. Això ho fem i ens donarà 6.000, fins ahí, 6.400 joules. Si intentem calcular l'energia cinètica no ens dona la velocitat, l'hem d'averiguar per calcular-la, però sí que sabem que es compleix el principi de conservació de l'energia mecànica, ho hauríem de posar en un examen. Com sabem que es compleix el principi de conservació de l'energia mecànica, l'energia mecànica que teníem abans d'iniciar serà l'energia mecànica que tinguem ara. Aleshores, a partir d'ahí, continuem el problema. De tot el que demanaven ja tenim calculat l'energia potencial 1, 6.400 joules. I sabem que l'energia mecànica inicial és igual a l'energia mecànica en la situació 1 perquè es conserva aquesta energia. Aleshores, com sabem l'energia mecànica inicial, recordeu en 7.000 joules, posem 7.000 igual a l'energia mecànica 1, que és la suma d'energia potencial 1 més energia cinètica 1. És a dir, tindrem 7.000 és igual a energia potencial 1, que l'hem calculat abans, l'hem posat així, 6.400, 6.400 més energia cinètica 1. És a dir, d'ahir el que podem fer és restar 6.400 als dos costats de la igualtat, o també podríem fer el que es diu de vegades malament, perquè la manera correcta és restant als dos costats de la igualtat 6.400, però també de vegades es diu aquest passa restant a l'altra banda, quedaria menys 6.400. La qüestió és que tindríem energia cinètica 1, 7.000 menys 6.400. Això ens dona una energia cinètica de 9.600 joules. Estic mirant ahí. Ja tenim calculada l'energia cinètica 1, que també la demanàvem. La requadrem i ara anem a calcular la velocitat que té en aquest moment en què l'alçada és 80 metres i té aquesta energia de 9.600 joules. Com sabem que l'energia cinètica té l'expressió 1 mig de m per v al quadrat, en el nostre cas és en la situació 1. Energia cinètica 1, 1 mig de m per v al quadrat. Com l'energia cinètica 1 és 9.600, tindrem que això serà igual a 1 mig de 8 per v1 al quadrat. Aleshores, ara haurem d'aïllar v1 i ja tenim calculada la velocitat, que es demanava també a l'apartat B. He posat així dalt 9.600 igual a 1 mig per 8, que és 4 per v1 al quadrat. Aleshores, dividint els dos membres de la igualtat per 4, o passant això dividint a l'altra banda, tindríem v1 al quadrat igual a 9.600 dividit 4. Això ens donarà v1 al quadrat igual a, la calculadora, 9.600 dividit 4, això ens dona 2.400. I ara per aïllar la v1 haurem de fer l'arrel quadrada als dos costats de la igualtat, aleshores tindrem que v1 serà arrel quadrada de 2.400 metres per segon, o podem aproximar-lo per veure més o menys quina velocitat és, i el tinc ahí, ho faríem en la calculadora, 48,99 metres per segon, que era el que es preguntaven també a l'apartat B. A l'apartat C ens demanen, altra vegada, energia potencial, energia cinètica, energia mecànica i alçada, però ara quan la velocitat és de 20 metres per segon. És a dir, a poc la velocitat va menguant fins que arribarà al punt de màxima alçada on la velocitat serà 0. Ara encara no haurem arribat, però quasi estarem. Vaig a dir aquesta nova situació també situació número 1. Podríem dir-li 2, 3, 4, perquè abans ja tenim una U, però la U ha canviat per fer sempre d'aquesta manera. Aquesta serà, tot el que hem d'averiguar és una nova energia potencial 1, cinètica, mecànica, una nova alçada 1, quan la velocitat 1 siga 20 metres per segon, que no era l'anterior, és per sempre utilitzar el número 1. Aleshores, l'alçada 1 no la sabem, però sí la velocitat 1, que ens diuen que és de 20 metres per segon. Amb la velocitat, mireu que podem averiguar l'energia cinètica, que depèn de la velocitat al quadrat. Aleshores, l'energia cinètica 1 serà 1 mig de la massa per la velocitat 1 al quadrat. Això ens donarà 1 mig de 8, o de 8, per la velocitat 20 al quadrat. 20 al quadrat són 400, 400 són 4, 8 per 2, 400 per 4, 1.600. 1.600 joules. Ho tenim també ahí. Ja tenim calculat l'energia cinètica 1 i ara tornem a dir el mateix.
aplicant el principi de conservació de l'energia mecànica, sabem que l'energia mecànica inicial, recordeu que la tinc, no la borre tota l'estona ahí, és igual a la nova energia mecànica U. Quina és l'energia mecànica inicial? L'energia mecànica inicial, 7.000 joules, calculada al principi. Això serà igual a l'energia mecànica U, que serà energia cinètica U, més energia potencial U. És a dir, tindrem que 7.000 és igual a energia cinètica U, que ens ha donat 1.600, més energia potencial U, que no la sabem. Aleshores, d'ahí tindrem que el 1.600 passa a restar, tindrem 7.000 menys 1.600 serà igual a l'energia potencial U. La resta i ens dona que l'energia potencial U és igual a, tenim ahí, 14.400 joules. Era, ens demanava, en l'apartat C, l'energia potencial. L'energia mecànica ja han dit que val el mateix. Podem posar-lo perquè ens demana l'energia mecànica U, que ja ho sabem, 7.000 joules. L'apartat sempre serà igual a 7.000 joules. Alerta en les unitats, perquè de vegades, quan veieu les coses o el que ens demana, se vos oblida posar joules o metres per segon o metres, i això sempre és un error supergreu, però de vegades, si no teniu el costum de fer-ho, va restant dècimes a la qualificació de l'exercici. Ara l'única qüestió que es falta fer és, amb aquesta energia potencial U, saber a quina alçada les trobarem. Veure una mica la pissarra, que és molt xicoteta, i l'acabem. Com l'energia potencial U ens ha donat 14.400 joules, tenim ahí dalt, i energia potencial U és igual a M per Y per H, en aquest cas U, M per Y per H U serà igual a 14.400. És a dir, 8, que era la massa, per 10, que és l'acceleració de la gravetat, per H U, és igual a 14.400. D'ahí hem d'enviar HU, 8 per 10 són 80 vegades HU, igual a 14.400. Aleshores, HU serà igual a 14.400, ahí, dividit 80. Això ens donarà una alçada de 180 metres. És a dir, que partíem d'una alçada inicial de 20 metres, ara ja estem a 180 metres, falta una mica per arribar a l'alçada màxima. Ara ho vegem. A l'apartat D ens demanen l'alçada màxima. Mireu, hi ha un moment en què el cos anava a 60 metres per segon al principi, en l'instant inicial, a poc va perdent velocitat i després torna a caure. Hi ha un instant en què la velocitat és 0, que és quan està en la màxima alçada. En aquest instant la velocitat és 0 metres per segon. Si la velocitat, quan tenim l'alçada màxima, és de 0 metres per segon, significa que podem calcular l'energia cinètica en aquest instant, que és 1 mig per la massa per la velocitat 1 al quadrat. La velocitat és 0 metres per segon. L'energia cinètica serà 0, perquè qualsevol massa multiplicat per 0 al quadrat, 0. 0 joules. No tenim energia cinètica, tot serà energia potencial. Aleshores, com sabem que es compleix el principi de conservació de l'energia mecànica, tenim que l'energia mecànica inicial és l'energia mecànica U. Quina és l'energia mecànica inicial? Ja sabem que són 7.000 joules. 7.000 serà igual a energia cinètica U més energia potencial U. Aleshores, 7.000 serà igual a 0, que és l'energia cinètica que tenim ara, més energia potencial U. D'ahí, lògicament, tenim que l'energia potencial U serà de 7.000 joules. I en això, ara calculem l'alçada màxima. Amb una energia potencial de 7.000 joules, que posem així dalt, tindrem M per Y per HU ha de ser igual a 7.000. Significa que M, que són 8 quilograms, per la gravetat 10, per l'alçada U, ha de ser 7.000. Per tant, 80 vegades HU ha de ser 7.000. HU serà igual a 7.000 dividit 80. Dividint per 80 els dos membres de la igualtat. I això ens dona una alçada de 200 metres. És l'alçada màxima, 200 metres.
L'apartat E ens demana la velocitat quan arriba a terra. Llavors, així hi ha una incoherència perquè si és un moviment vertical cap amunt i cap avall, tornaria a xocar amb el terrat, és a dir, no cauria a terra. Aleshores hem de suposar que sí que caurà a terra, com que retirem, això és una plataforma, imagineu que tirem l'objecte, després es retira la plataforma i caurà en la mateixa vertical, que seria ahí. Aleshores sí, n'hi ha una incoherència ahí, però bueno, suposarem això que vos he dit. I també una pregunta molt típica és, no és quan arriba a terra i ja ha parat, ha xocat, és un instant abans, un instant mínim, podríem dir, quan està a mil·límetres de terra. Aleshores, nosaltres no sabem amb quina velocitat caurà a terra, però sí que sabem l'alçada que tindrà quan arriba a terra, que serà pràcticament 0 metres. Si sabem que l'alçada va ser 0 metres, nosaltres el que podem fer és calcular per aquests 0 metres l'energia potencial que tindrem. I l'energia potencial, si no tenim alçada, si esta H és 0 metres, l'energia potencial U, tornem a dir esta la situació U, serà M per Y per H1. 8 per 10 per 0, serà 0 joules. No tenim energia potencial. Aleshores, tot serà energia cinètica, tornem a dir. Com es compleix el principi de conservació de l'energia mecànica que teníem inicialment, ara serà l'energia mecànica que tenim en la nova situació U, que és aquesta. Aleshores, 7.000, que era l'energia mecànica inicial, 7.000 ha de ser igual a energia potencial 1 més energia cinètica 1. 7.000 ha de ser igual a 0, que és l'energia potencial 1, més energia cinètica 1. Qual cosa tenim que l'energia cinètica 1 són 7.000 joules. I amb aquesta energia cinètica calculem ara la velocitat amb la que arriba a terra. Aleshores, l'energia cinètica 1 són 7.000 joules, falta el 0 ahí, i també sabem que l'energia cinètica 1 serà 1 mig per la massa per la velocitat 1 al quadrat, això ha de ser 7.000. A la qual cosa, 1 mig per 8, que és la massa, per V1 al quadrat, serà 7.000. I ahí tenim que 4 vegades V1 al quadrat seran 7.000. V1 al quadrat, dividint per 4 els dos membres de la igualtat, tenim que V1 al quadrat seran 7.000 partit per 4 i V1 al quadrat serà 7.000 partit per 4 són 4.000 i V1 serà, establim arrel quadrada a els dos costats de la igualtat i tindrem que és arrel de 4.000. Podem deixar metres per segon i aquesta és la velocitat a la que arriba ahí o posar una aproximació que la tinc ahí, són 63,25 metres per segon. Hem de pensar si això és lògic, és a dir, penseu que quan així d'ací és a 60 metres per segon, quan torni a passar per el mateix punt, per ahí anirà també a 60 metres per segon. Com ha de fer 20 metres més, ha d'anar un poc més de velocitat, ha de tindre un poc més de velocitat quan estiga a uns mil·límetres d'arribar a terra, i és 63,25 metres per segon, és un resultat lògic. Ja tenim acabat aquest problema tan llarg, espero que l'aguantés i ens veiem en els següents problemes.